He'll dust off his hat, clean out his old pickup truck. He's going playing when he should be praying. Romeo Style, coreografia de Maite Alemany i Maria Jesús Osuna. 32 temps, un restart en el temps 18 i un tac de 16 temps. Comencem amb la cama dreta. 7 i 8, fem triples endavant. Triple step endavant, triple step endarrere, ara farem mitja volta amb un altre triple step i un triple step amb la cama esquerra. Fem un rock i farem un quart de volta amb un coaster step. Un coaster step. Farem puntes. Punta dreta, punta esquerra, taló dret i taló esquerra. I amb la cama dreta farem kick-hook, kick-hook. I un altre triple step. Amb la cama esquerra. Pas, mitja volta, triple step. I aquí hem de fer una volta i quart cap a la nostra esquerra. Volta i quart, tens un rock. I per darrere, amb la dreta, farem un cross, pas, cross. Amb l'esquerra, un kickball chain. Kickball chain, pas davant, escap. I tornaríem a començar. Comencem. 7 i 8 i triple step. Darrere, triple step. Mitja volta en triple step. Un rock i un coaster amb un quart de volta. Punta dreta, punta esquerra, taló dret i taló esquerra. I kick-hook, kick-hook, i un triple step. Amb l'esquerra, pas, mitja volta. Triple step, una volta i quart amb un rock i un cross, pas cross. Kickball, chain, pas davant, és cap. I tornaríem a començar. A la quarta paret, que comença a les 6, tenim un restart en el temps 28 i continuem amb un tac. Amb aquesta paret. Som-hi? Sí. I triple endavant, triple endarrere, mitja volta i un rock. I un coaster step, punta dreta, punta esquerra, taló dret i taló esquerra. Kick-hook, kick-hook, i un triple step. Pas mitja volta, triple step, una volta i quart, i un rock. I un cross, pas cross, restart, i aniríem a fer el pont. Som triples amb l'esquerra. Triple amb l'esquerra, triple amb la dreta, triple amb darrere, mitja amb mitja, coaster step. Triple amb l'esquerra, triple amb la dreta, pas llarg, juntem i tornaríem a començar. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8 i 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. A l'última paret, que és una paret instrumental, tenim un final. Comencem a les 12. Triple endavant. Triple enrere, triple mitja, un rock i un quart amb un coaster. Punta, punta, taló, taló. Kick-hook, kick-hook, triple step. Pas mitja volta, triple step. I aquí, per acabar les 12, farem mitja, un quart i un touch amb el peu dret. He'll dust off his hat, clean out his old pickup truck. He's going playing when he should be praying for luck. 'Cause tomorrow he's riding the meanest bull he'll ever see. Smile. He's burning both ends of
don't even care that while he's out loving all night, of those who'll be saving their strength for that 8-second ride. The white lace and whiskey, they'll have him feeling half dead. Smile. He burns.